Anem amb la Nacional Catalana perquè també hi ha un filial de rival del Sí. conjunt del Club Patí Vilanova, un Patí Vilanova que ve de guanyar un dels cocos de la categoria, com és el Girona, i que s'enfronta a un altre filial d'hoquei Lliga, evidentment, si no, no estaríem parlant del que estem parlant, com és el del Vila-sana. Ara fa no tant, jo crec que el Vila-sana s'ha dut algun correctiu important, eh? Sí, és un equip que està a la part baixa de la taula, és penúltim, ha guanyat dos partits i n'ha empatat dos. Crec que el Palau, no?, li va fumar una sí, tova. Ara ve d'encaixar un 10-1 i un 12-2. Per això. Tant, ara mateix ve de dos correctius importants. És veritat que és un equip que hi ha vegades que té dos o tres jugadores que la fan, que van amb dinàmica del primer equip i que, si no hi són, doncs ho acaba notant el filial. I veurem què es troba. El partit és diumenge a les 12 del migdia. Òbviament, el Vilanova obligat a guanyar, però és que també estava obligat a guanyar en la primera volta i va guanyar 2-1, un partit que va ser molt ajustat, un partit on va patir moltíssim per aconseguir la victòria. Per tant, que no es refiï més. Pistes lleidatanes, ai, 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 són difícils, són complicades de jugar-hi, i això vol dir que el Vilanova haurà d'anar amb els cinc sentits per, sobretot, el que diem, no? No perdre amb una fira el que has guanyat amb un mercat. La victòria amb el Caldes, la victòria amb el Girona, si ara comences a ensopegar amb rivals de la zona baixa o amb filials que molta gent, doncs, no s'hi deixa punts, doncs, òbviament, doncs, no t'haurà servit per res. Però, en tot cas, l'equip de Cristian Pozo arriba amb confiança després dels dos últims partits i, òbviament, el Vilanova és el clar favorit per endur-se la victòria de Terres Lleidatanes, com dèiem, diumenge a les 12 del migdia.